always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. All alone, we are calling out, not again. Never looking down, I'm just an aura of what's in front of me. Is it Vale, sí, sí. Where are we? ¿Dónde We are estamos? at, I don't know, we are camping. Pero con la camper. With the camper. Hola, qué guay, Está súper bien. A ver, oh my god. She's crazy. She's crazy. Crazy. Camping. Què et fas veure? Digue'm on som. Estem a un càmping al Pirineu Aragonès, ja està. Bona tarda, estem a un càmping al Pirineu Aragonès. Molt bé. I ja està? Ja està. I aquí passarem la nit. I demà... Passarem la nit, perquè demà ja al matí... excursió. No van a pujar aquí. Bueno, on anem? Anem? Què passa? Sensacions? Bé? Malament? Cauràs i ja tindràs la roba molla. Va, és que jo em trobo les pedres i em feia mal. Bueno, ja hem acabat de sopar, n'he agarrat, però he menjat pa amb tomàquet, amb una truita de patates I hamburguesa d'espinacs. i hamburguesa d'espinacs amb una mica de merda. Ara, anem a dormir. Al meu llit, molta venya. Bona nit. Fins demà. Bon dia. Bon dia. T'ensenyem què t'han donat. Ala, que guai. Portem 20 minuts. Estem mortes. A la finca, tenim un paisatge cap aquí. Estàs tu content? Per aquí a l'esquerra. Aquí hem d'anar a Penyarol.
Fa rato que hem pujat al refugi i hem arribat, però... Bueno, ja hem dinat i tal, però no he pogut gravar perquè no tenia espai. No tenia espai. Llavors ja ens hem instal·lat a les habitacions i ara farem un tour per al refugi. Adéu!